The Figurines, que amb la seva música de rock, pop, punk i ska van posar punt i final al Dia Internacional de la Música, que a Valldoreix va estar absolutament farcit d'actes. Organitzada per l'Escola de Música de Valldoreix, la festa començava a 6:15 amb dos tallers, un de maquillatge i l'altre de pintar samarretes. A més, a la mateixa hora es venien pastissos casolans que havien fet pares, mares i alumnes de l'escola. La música va començar una hora després a càrrec dels grups instrumentals de l'escola. Que van interpretar peces que havien treballat durant tot el curs. I la cita va incloure fins i tot un sopar en el que tots eren cuiners i convidats. Cadascú va portar un plat per poder compartir. I com explicàvem, la festa acabava, com no podia ser d'una altra manera, amb més música.